Història de Xixona al carrer. Incident de la Ronda en 1772. En un altre programa hem parlat de la Ronda, com aquell cos format per 3 algutzirs del Juzgat, el escrivà municipal i 2 o 3 homes que recorrien els carrers per la nit per vigilar i controlar la pau i la tranquil·litat. A vegades havia que intervindre en algun altercat produït per els joves que normalment eren detesos per portar armes, per fer massa soroll en les guitarres i en les bandúrries quan anaven de festa i també per fer alguna baralla al carrer. Però això no va ser així el 4 de gener de 1772. Aquella nit la Ronda es va trobar en un incident molt seriós quan va travessar el carrer Galera. És el propi notari qui després en l'informe ens diu el següent. Serían como a las 10 horas de la noche y transitado por la calle nombrada de Galera, se oyó que de lo superior de las casas de habitación tiraban piedras y texas con grande valor. Al parecer así a la comitiva de la Ronda con tanto esfuerzo y ímpetu que me fue preciso retirarme con dichos alguaciles para liberarme y la comitiva de una desgracia, cuya operación de tirar cantos y texas duró como cerca de 1 hora, que toda la calle se halla bastante embarazada. Y habiendo reconocido la casa de morada de Antonio Espí, se encontraron en ella solos a Jacinto Arques, Tomás Servent y Vicente Espí, mancebos, en cuya casa, en lo más elevado de ella y en el pajar que cae una ventana hacia la calle, se encontró en un rincón una porción de texas quebradas, piedras y ripios, que de allí se tomaban para arrojar por dicha ventana a la Ronda. Aquests 3 joves van ser detinguts i duts a la presó. Van passar la nit i al dia següent el corregidor va dictar sentència. Podíem esperar una sentència molt forta perquè això podem dir que és un atac a la Ronda, però el corregidor va interpretar que es tractava d'una barrabassada juvenil, es va posar en llibertat, això sí, després de xerrar profundament sobre este altercat i prometre a aquells que no ho farien més. I això és tot. Ja saps, si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona. També pots llegir l'article de José Bernabé, l'arxiver, en el programa de festes d'este any.